Rúbies i el doctor Àngel Rodríguez, que ha publicat aquest llibre Maria, 31 santuaris. M'ha dit que la presentació més teològica, mariològica, la farà el pare Vilarrúbies i que jo he de fer una presentació una mica més divertida. Això va ser paraules teves, més o menys. Aleshores, bé, jo crec que en aquest llibre l'Àngel Rodríguez fa un gran servei a l'Església i a la societat. Perquè, potser per la seva llarga experiència al capdavant dels mitjans de comunicació, l'Àngel sap tractar els temes de manera que puguin interessar a un públic creient i a un públic no creient. És així? Estaríem d'acord? Buscar sempre, aquest és un repte que tenim els que treballem en la comunicació, no? Que els nostres temes puguin ser d'aquest interès. Per tant, no us imagineu una guia purament espiritual, sinó jo diria que és una guia encarnada en el territori i en un territori que és profundament marià. Ja crec que hi ha precisament un llibre que es titula així, Girona, Bisbat Marià, per la gran difusió del culte a la Mare de Déu en santuaris, en ermites, en esglésies parroquials, en capelles, etc. I que la Mare de Déu és molt present en el llenguatge. I el parla de cada dia. Un servidor soc fill adoptiu de Calonge del Baix Empordà i per tant jo recordo molt que una de les expressions més habituals quan anaves a una casa era dir A Maria. A Maria, que nosaltres no sabíem què volia dir, després vam descobrir que volia dir Ave Maria, però que amb el temps havia anat quedant així, A Maria. Aquesta expressió no es deia només quan anaves a una casa, sinó que també la deies quan una cosa et sorprenia, no? A Maria! A Maria era una admiració de la parla popular. Després hi ha una altra expressió, també que mostra aquesta gran extensió del culte o de la devoció a Maria popular, que era Àngel a Maria. Àngel a Maria, quan un encertava una cosa. Era el sentit de l'oportunitat, no? De la mateixa manera que hi va haver un cairós, un moment oportú, que l'àngel va anunciar a Maria, quan un encertava la paraula, o el terme exacte, deien Àngel a Maria. No era Àngela Maria, sinó Àngel a Maria, com l'anunciació de l'àngel a Maria. A casa, l'avi, que era calongí, quan hi havia una cosa molt grossa, deia Maria Santíssima dels Set Dolors. Era una expressió, Maria Santíssima dels Set Dolors. I tantes altres que podien trobar. Aleshores, a mi una cosa que em plau molt del Bisbat de Girona és també la gran extensió que hi ha del culte a la Mare de Déu del Roser. Verge Santa del Roser, feu que en aquesta casa no hi hagi mai ni poc ni massa, sols el just per viure bé, que és una pregària molt exacta. Heu de pensar que no hi ha lloc ni llogarret que no tingui un altar, una advocació dedicat a la Mare de Déu del Roser. Gairebé, doncs, popularment, jo crec que la Mare de Déu del Roser és la patrona de Catalunya. I molt abans que la Mare de Déu en l'advocació de Montserrat fos declarada patrona de Catalunya, popularment era la devoció al Roser. Com que la Mare de Déu és la mateixa, no queda desbancada. Però el Roser va tenir una gran extensió i implantació a la nostra terra. De manera que vosaltres sabeu que tradicionalment se celebrava a Catalunya el Roser de maig, que era pel maig, i era la festa del Roser habitualment. Però, degut a la batalla de Lepant i que es va atribuir el triomf al res de la Mare de Déu del Rosari, els dominics amb molta intel·ligència van anar unint les dues advocacions. I aleshores, el del Roser i del Rosari en van fer una sola. Això explica, els que recordeu que es van haver de castellanitzar els noms, que les rosers catalanes es convertissin en les rosarios, quan no hauria de ser així. Les rosers són les rosales i les rosarios són les rosaris. Però com que de dos n'havien fet una, va venir aquesta gran popularitat també del culte a la Mare de Déu del Roser. Entre parèntesis diem que la batalla de Lepant va ser una sacsejada fortíssima perquè va ser una batalla que va durar, quan diríeu que va durar? 5 hores. Va durar 5 hores, però van morir més de 100.000 persones. És una batalla tràgica dins la història. Bé, doncs el culte, a partir del res del Rosari, es difon.
Quant a santuaris, jo ara no us revelaré els secrets d'aquest llibre, perquè ja els llegireu, però sí que hi ha un fet que voldria subratllar, que és el santuari de la Mare de Déu dels Àngels, que ell estima i coneix molt bé per la seva proximitat. Vosaltres sabeu que en aquest santuari hi va haver un fet històric molt poc conegut, però dic que segur que sí que us ha arribat d'alguna manera a l'hora, que és que un dia en aquest santuari hi va arribar un Cadillac negre, un dia dels anys 50, i d'aquest Cadillac negre van sortir uns nuvis, i aquests nuvis eren Salvador Dalí i Gala, que es van casar als Àngels de Girona. I que aquell dia Salvador Dalí no va fer cap delinada d'ells, sinó que es va comportar molt seriosament. Van estar al casament, després van anar a veure el bisbe Cartanyà i finalment van acabar amb un dinar al restaurant de Girona. Diuen que el mossèn que va oficiar la celebració no va saber qui eren els nuvis fins que van sortir del cotxe. I l'única declaració que va fer de l'estil de Dalí va dir, a partir d'avui Gala i jo som més arcangèlics. Som més arcangèlics. Bé. Jo tenia molta amistat amb mossèn Pere Sorribes Garrover, que vaig arribar a fer-ne la seva biografia. I ell era molt amant dels santuaris marians. Sobretot, ell era un gran devot de la Mare de Déu del Remei. I es va donar la coincidència que tots els pobles on va anar es venerava la Mare de Déu del Remei. És a dir, ell, de seminarista, havia fet una pregària, que havia dit, ai senyor, pel que més vulgueu, no m'envieu ni a Orriols ni a Calonge. I va anar a Orriols i va anar a Calonge. O sigui que la seva oració no va ser escoltada. Però tant a Orriols com a Castelldar, on va estar també, com a Calonge es venerava i es venera la Mare de Déu del Remei, que és una Mare de Déu semblant al del Carme, però que a la mà hi porta una planta remeiera, com és normal, una planta medicinal. Aquest és l'objectiu del remei. Bé, doncs mossèn Pere Sorribes era un gran devot de la salut de Terrades i també de la Mare de Déu del Món. Doncs aquests surten, La Mare de Déu del Món és realment un lloc espectacular, si heu estat, amb un ascens una mica difícil, però amb una visió extraordinària. Diguem entre parèntesi que la Marina Rossell té una cançó dedicada a la Mare de Déu del Món, però no és aquesta, perquè la Mare del Món és del mont, acabat en T, de la muntanya. En canvi, ella canta a la Mare de Déu del món, de tot el món, Mare de Déu del món, una cançó que també s'ha fet popular, molt popular, i que és cantada per una cantant que no és específicament una cantant religiosa, encara que té molts temes religiosos. Bé, jo penso que tota aquesta popularitat, Àngel, que subjau en aquest llibre, on a més d'aquests 31 santuaris hi ha un llistat de 200 santuaris, crec que és així, 200 santuaris marians, tota aquesta popularitat entronca molt amb l'esperit del papa Francesc. Vosaltres sabeu que el papa Francesc és un teòleg no de l'alliberament, sinó d'un moviment anterior a la teologia del alliberament, que és la teologia del poble, i la teologia del poble pobre. Ell està impregnat d'aquesta teologia, de manera que hi ha imatges del papa Francesc que són tretes d'aquesta teologia, com per exemple quan diu que el pastor de vegades ha d'anar al davant del ramat, de vegades ha d'anar a la meitat i de vegades ha d'anar al darrere. Això són expressions típiques d'aquesta teologia popular. Jo penso que d'uns anys ençà, almenys ho dic com la meva experiència de rector i de rector a Badalona, hi ha hagut un creixement de la cultura popular que ha anat acompanyat d'un creixement de la religiositat popular, curiosament també. S'han recuperat moltes manifestacions de popularitat, moltes. Processons, moxigangues, encontres, molt amb aquesta teologia del poble popular, on la gent hi participa molt, perquè la gent vol moure's, i davant d'una litúrgia de vegades excessivament racionalitzada, les manifestacions de pietat o de religiositat popular, jo penso que són molt parelles i molt concomitants, estan avalant molt a la gent i també a la gent jove. Us poso un petit exemple personal d'aquesta setmana mateix, que és que em van invitar a un mas que està perdut a les Gavarres, concretament a Fitó, que és el Mas Calç, a que, si us plau, hi anés a fer el salt pas. El
salpàs. Això els més joves no tenien idea del que era. El salpàs era que per temps de Pasqua demanaven als masos que hi passés el mossèn amb els escolans, i aleshores portaven una sal gruixuda, el seu pare Vilarrubias ho havia fet, no ho sé, i amb una cullera de fusta mullaven i paf, empastaven la sal a la porta de la masia. Era com una mena de protecció contra els mals esperits, diguéssim, però molt arrelada en el poble. De manera que el salpàs no ha estat mai abolit. Si agafeu el llibre oficial de benediccions de l'Església, hi ha els ritus del salpàs. El que passa que ha caigut en desús. Doncs en un mas perdut d'allà, de Fitó, que per cert serveix per turisme rural i que diu que tenen ple fins al juny, vaig celebrar diumenge passat el salpàs amb molta emoció de la gent, una cosa que ens resultaria estranya, no? El mateix mossèn Pere diu que una vegada fent el salpàs un vellet li va dir: què creieu en bruixes vos? I ell va fer una cosa així, i li va dir: que no hi poseu sal al menjar vos? Diu: sí. I si no hi poséssiu, què passaria? Diu que no seria bo. Doncs us ho apliqueu, poso sal perquè sigueu bons. Bé, Àngel, gràcies per aquest servei que fas a l'Església i a la cultura popular, que jo penso que cada vegada s'han de reconciliar més i que aquest llibre ajuda a reconciliar-los. Per tant, enhorabona. Bé, després d'aquesta introducció una mica festiva, seria el torn ara del pare Anton Maria Vilarrubias. Ell és claretià, que penso que fa honor al seu nom i al seu carisma, no? El nom de Sant Antoni Maria Claret i el carisma de missioner. El pare Vilarrubias és professor de Bíblia i d'Història de l'Art. Recordem la seva edició del Nou Testament, juntament amb el pare Ignasi Ricard, un altre claretià savi, professor de la Facultat de Teologia, i ell és també un bon coneixedor del Pròxim Orient, en especial de l'Egipte bíblic i copte. I ell durant anys ha viatjat a terres egípcies, on ha fet de guia, on ha mantingut relació amb coptes, en visita a monestirs, també ha conegut els serveis socials, i ens parla d'aquesta església, jo penso, tan entranyable com és l'església copta, que també, d'altra banda, petit tant, i on suposo que la Theotokos hi té un lloc destacat. Gràcies, pare Vilarrubias. Molt bé, gràcies. Quan l'Àngel em va proposar d'escriure el pròleg, no vaig dubtar gaire, perquè com que conec l'Àngel i posat a parlar un tema sap deixatar-lo bé, però sí que a mi m'interessava veure aquest llibre com marxava i com vaig tenir un coneixement del procés del llibre, aleshores jo vaig entendre en què havia de consistir el pròleg que jo havia d'escriure, que en parlaré al final una mica. El llibre jo l'he llegit amb molta detenció, amb més detenció de la que m'imaginava jo al principi, perquè hi ha molt detall i hi ha molta lletra menuda. Passa que diuen els santuaris, ja t'imagines una cosa una mica folclòrica, una mica... No, és un llibre molt ben treballat. Aquest llibre té aquestes parts, un pròleg, que se'n parlaré al final, la introducció del mateix Àngel, la motivació per què ha escrit això, els 31 santuaris amb un titular ben remarcat cada un d'ells i la població, la comarca i la diòcesis. I la diòcesis és en un mapa de Catalunya repetitiu en els 31 santuaris que marca on és aquesta diòcesi. Hi ha una biografia amb 24 autors que tracten el mateix tema. És a dir, un llibre que no tingui una bibliografia jo ja en principi ja no li doni importància. I l'índex dels 31 santuaris ressenyats amb les advocacions i santuaris, unes 200 que per Catalunya, com mossèn ja ha fet referència. Sobre la iconografia mariana, cada un dels 31 santuaris té una fotografia de la imatge pròpia, i són fotografies nítides i ben definides. Cada vegada estem una mica acostumats a aquestes coses d'ermites i populars i de més, que utilitzen clixés ja vells. No, unes imatges totes realment encomiables. Clar, la iconografia de la Mare de Déu va des dels temps preromànics, romànics, fins ara. Llavors, és interessant observar aquestes fotografies perquè veus el romànic autèntic. La Mare de Déu del romànic autèntic té a la mà dreta una poma. Diuen la bola del món, però no pot ser la bola del món perquè llavors no coneixien com era rodó. És la poma del paradís. I Maria diu, heu de prendre una opció entre la poma del paradís i el meu fill, que el mostra. I el nen està com un gran pantocràtor en actitud de beneir i amb el llibre de les
escriptures, obert o bé enrotllat. És a dir, que les imatges del romànic pur són autèntica pedagogia religiosa teològica. Al temps del gòtic, tot això ho explico perquè es veu aquí en les fotografies aquestes passant. El temps del gòtic és el temps de les ciutats, de l'urbanisme, del comerç. I aquests que dominaven la nostra societat, que aquí a Barcelona van fer Santa Maria del Mar, magnífic, són gent de comptabilitat, que al final del dia comptaven els calés. Eren comerciants, eren mercaders, i els agrada la cosa concreta. I aquesta societat gòtica no en tenia gaire aquesta iconografia mariana del romànic tan teològica. I és quan comencen el nen, li substitueixen el llibre per un colom, el nen mira la mare, està somrient, la mare mira el nen, també està somrient, aquella poma del paradís ja ha desaparegut, de vegades apareix un ram de flors. És a dir, la iconografia del gòtic és de coses concretes molt humanes. Després vindrà el barroc, amb el gran vestuari, el gran moviment, i el romanticisme, sobretot del segle XIX, que són imatges de la Mare de Déu més aviat dolces. Es va perdent aquella teologia del romànic. Però l'esperit popular sempre és el mateix, i l'esperit de l'Església, la litúrgia, roman el mateix i millorant, com ha passat ara al segle XX. En aquestes imatges hi ha 3 moments importants que des d'on s'han sortit moltes llegendes. La invasió sarraïna, la presència càtara o dels albigesos i la Guerra Civil Espanyola del 1936. La invasió sarraïna, per exemple, a Montserrat, doncs van amagar la imatge i des d'aquí Collserola veien aquella estrella, etc., tot allò tan bonic, oi? I la presència càtara o albigesos, aquests eren d'una purificació iconogràfica però total. La persecució contra els càtars i albigesos aquí a França va fer que molts vinguessin al país i en molts pobles, perquè eren gent, alguns molt instruïts, doncs tenien influència i les imatges també van haver d'amagar-se o de caure en alguns llocs. I després la Guerra Civil del 36, que en van destruir tantes com van poder. Són 3 moments en què es renova la iconografia quan es torna a retrobar. Els santuaris. I aquí els he enumerat perquè em fa molta gràcia, o sigui, caminant per Catalunya, aquests noms, doncs, la Mare de Déu dels Àngels de Girona, Bellmunt de Vic, la Blanca d'Acadèmia de Lleida, la Mare de Déu del Blau de Lleida, Mare de Déu del Camí de Cambrils, al Baix Camp, de la Cinta a Tortosa, del Claustre a Solsona, al Collell, Garrotxa, la Mare de Déu del Far, a la Selva, a les Guilleries, la Mare de Déu de Fontcalda, a Gandesa, a la Terra Alta, la Mare de Déu de la Gleva, a Osona, a Joncadella, Mare de Déu de Joncadella, a Torroella de Bages, la Mare de Loreto, Tarragona, Lourdes de la Nou, Berguedà, etc. És a dir, que fas un viatge per Catalunya encomiable, preciós, perquè el llibre, per altra part, és de molt fàcil lectura, però realment vas recorrent tots aquests paratges. Montgrony, del Berguedà, el Mare del Mont, del Banyà, de l'Alt Empordà, Núria, allà al Ripollès, Puiggraciós, aquí al final del Vallès, entrant al Congost, la Mare de Caral, etc. El que m'ha cridat l'atenció i m'ha interessat és que apareixen noms d'escultors, que en la història de l'art doncs, no hi són, però aquí jo els he trobat. Per exemple, Josep Espelta amb la Mare de Déu dels Àngels, restaurada el 1945, que és de fusta policromada. Claudi Rius, la Mare de Déu de Cambrils, restaurada, recuperada el 1939. Salvador Martorell amb la Mare de Déu de Loreto, imatge de pedra, recuperada o refeta 1964. El Josep Maria Camps, la Mare de Lourdes de la Nou, entronitzada el 1940. Els germans Miquel i Llucià Auster, que aquests van fer la imatge de la Mare de la Mercè, que està a la cúpula de la Basílica de la Mercè, que té un punt de visió realment molt gran. I el que és interessant és Meritxell, perquè Meritxell ha tingut diverses imatges. I aquí el paràgraf el llegeixo perquè està molt ben escrit. Diu, el 8 de setembre de 1976 s'inaugurà el nou temple construït al costat de l'anterior, que havia estat incendiat. El dissenyà l'arquitecte Ricard Bofill. El juliol del 2014 va rebre la distinció de basílica.
Aquest nou edifici fou presidit en un primer moment per una imatge de la Mare de Déu esculpida per Sergi Mas, però novament maltractada, i el 2005 va haver de ser substituïda per una que l'esculpí l'artista Jaume Rossa. Ambdues peces tenien molta semblança amb l'original, i ara ve el més important, que m'ha cridat l'atenció. Però com l'actual, entronitzada el 8 de setembre de 2016, que té una semblança exacta amb l'antiga. És de fusta de tiler, realitzada en un taller d'Olot amb tècniques sofisticades de 3 dimensions i en base a antigues fotografies de la imatge primitiva. Es tracta d'una reproducció exacta. El cambril és obra d'Antoni Pol. Això és interessant. Perdoneu, avui no tinc la veu gaire bona. M'ha cridat molt l'atenció els goigs. Cada una dels santuaris té els seus goigs. Un recull remarcable. Titulars i sanefes d'emmarcament, temes florals, imatge titular central i moltes peces d'aquests, sobretot les imatges de treball fet clitxer a boix, tal com es fan els goigs, no? I també amb la música dels goigs. I destaca particularment per la seva presència els goigs de la Mare de Déu del Claustre de Solsona. Les diòcesis són totes: Girona, Vic, Lleida, Tarragona, Tortosa, Solsona, Barcelona, Urgell, Sant Feliu, Terrassa. Girona té 7 advocacions, Vic en té 5, Tarragona en té 4, etc. I la referència als 200 santuaris. Aquests santuaris hi ha hagut molta poesia. Primer de tot val a citar el Narcís Camós, fill de Girona, que el 1657 va escriure aquell Jardín de María plantado en el Principado de Catalunya. Llavors, les llegendes eren molt acceptades, molt cregudes. Pastors, pastoretes, bous, braus, una Mare de Déu que s'apareix sobre un arbust o sobre un arbre, com la Mare de Déu de Meritxell, dins d'una cova, com la Mare de Déu de Núria, en una font, la Mare de Déu de Montgrony, a l'interior d'un pou, la Mare de Déu del Claustre de Solsona, sota terra, la Gleva, patrona de la comarca d'Osona. De vegades té nom de la muntanya Caral, allà a Berga. Mare de Déus de Ciutat, la Mare de la Mercè, Barcelona. Mare de Déu de Marina, com la del Vinyet de Sitges. Però hi ha llegendes que venen de fets sobrenaturals. Llum misteriosa, en el Santuari dels Àngels, una relíquia regalada per la mateixa Mare de Déu, una cinta que es guarda a Tortosa, intervenció sobrenatural de Maria a l'Acadèmia de Lleida, aparició en persona, com és el Miracle, el Collell, santuari que ha vingut de viatge, Loreto. Les raons de totes aquestes advocacions, d'aquests santuaris, d'aquesta presència mariana, són sempre raons de vegades personals de persones amb un carisma, amb un interès, amb uns problemes, amb una necessitat o amb un goig de viure la fe. De vegades imatges d'aquestes per fomentar pautes de comportament i una millora en la moralitat pública, fets socials, etc. I el fet que aquí també, en tots els santuaris remarcats, són els aplecs. L'aplec és una trobada popular. Aquell temps que no hi havia els mitjans de comunicació que tenim avui dia, doncs, aquests aplecs que tots algun dia o altre hi hem assistit, trobada popular, de la comarca, amb celebració religiosa, potser en processó i tot, amb ballades, taula compartida, folklore variat, etc. Els aplecs són veritablement, si fa bon dia i la gent s'hi troba bé, són una gran realitat. Quan jo vaig assabentar-me de tot aquest conjunt tan ric d'aquest llibre, vaig veure com enfoques el pròleg. Hi ha hagut tota una renovació en la devoció mariana, perquè en aquestes devocions, com en altres sants, a vegades si no s'està amb una formació bàsica suficient,
A vegades caiem una mica en el sortilegi i fins i tot en la màgia. Però vaja, això és molt humà i molt acceptable. Des del Concili Vaticà II hi ha hagut una reforma molt profunda, un enriquiment extraordinari, no solament en la litúrgia de les festes marianes, sinó sobretot en els estudis bíblics per entendre en profunditat el paper de Maria en la història de la salvació. I els estudiosos encara estan aquí treballant. I realment hi ha coses molt interessants per valorar la figura de Maria, la Mare de Jesús, en la seva vida mateix i després també com a mare espiritual nostra, perquè ella amb Jesús, mentre no va tenir l'experiència de la resurrecció, jo crec que hi va tenir més problemes que alegries, però això ara no ho deixaré. Per tant, Maria és interessant com sempre el poble, la gent, les famílies, les persones en moments de problema, de dificultats, doncs l'han invocat, li han resat i li han demanat. Sobretot un concepte ha canviat totalment aquests últims 50-60 anys, que potser en segles anteriors se'ns presentava Jesucrist com un jutge que ens demanaria comptes. Per tant, havíem de demanar la intercessió de Maria, que s'hi fiqués entremig perquè si no estaven perduts. No, això ha canviat. La misericòrdia total, l'amor total de Déu se'ns manifesta per Jesucrist. I Maria ens mostra la manera com nosaltres, limitats per l'espai i el temps, hem d'assumir aquest amor de Jesucrist i l'hem de realitzar. I comprendre que moltes situacions de vegades fosques i tenebroses que podem passar en la vida, Maria també les va passar. I en aquest sentit, ella que va tenir finalment l'experiència de la resurrecció, és la mare de la nostra vida espiritual. Per això aquestes idees jo les vaig resumir en un pròleg que de moment l'Àngel em diu és una mica llarg, però esclar, jo dic sí, és que no es pot retallar, ja ho vas veure, sí. I em va dir una frase que em va complaure molt, diu el teu pròleg enriqueix molt el llibre. Molt bé, doncs, gràcies per haver-lo acceptat i gràcies també per posar-me aquí a dir aquestes 4 coses del teu llibre, que el valoro molt. Moltes gràcies, pare Vilarrubias. I ara és el torn de l'autor, l'Àngel Rodríguez Vilagran, que el coneixeu molt bé els que sou aquí. Va néixer a Salt, a Girona, l'any 1966, per tant, arran del Concili Vaticà II. Per tant, jo penso que l'Àngel és realment un home conciliar, a banda que és un periodista conciliador, que té aquesta doble dimensió. Ell es va doctorar en periodisme i ciències de la comunicació i es va llicenciar en ciències religioses i és membre del grup de recerca Comunicació Social i Institucional de la Universitat de Girona. Des de fa 27 anys treballa a la Delegació de Mitjans de Comunicació Social del Bisbat de Girona, presentant programes com Església Viva, amb la seva sintonia característica, no sé si ha canviat gaire, em sembla que des del principi és la mateixa, per tant ja és inconfusible, i que s'emet per 20 emissores locals de les diòcesis de Girona i també l'emetem a Ràdio Estel, així com també fa el mirall per la COPE de Girona. Col·labora també en publicacions científiques, com ara els annals de l'Institut d'Estudis Gironins i també en revistes religioses com El Senyal, El Mensajero de San Antonio i Catalunya Cristiana. El seu àmbit de recerca és un àmbit ampli perquè ateny el periodisme local, ateny també a l'etnografia, també a les noves tecnologies, per tant és un home amb una visió molt àmplia i ell, aquest llibre mariològic de Maria als Bisbats de Catalunya en 31 santuaris, jo crec que l'hem d'inscriure en una altra sèrie de publicacions que ell té, que són festes i tradicions del calendari litúrgic i la comunicació catòlica a la diòcesi de Girona. Per tant, té la paraula l'autor. Bé, moltes gràcies, mossèn Jaume. Vull agrair la presència avui, bé, abans de tot, a l'editorial Claret per haver cregut en aquest projecte. Vull agrair al pare Anton Maria Vilarrubias per haver-me escrit el pròleg del llibre, aquí he recordut. I tinc per estima, sembla que no, però ja han passat 21 anys de la nostra trobada a Terra Santa, que ja anava acompanyat aleshores per la meva mare. Per tant, li recordo i l'estima que vam tenir en aquell viatge,
que crec que va durar uns 15 o 18 dies, van ser 18 dies i va ser un gran viatge perquè vam fer realment la Terra Santa de veritat. Vam començar a Egipte, oi? Al Caire, i vam acabar ben bé a Jerusalem. Bé, també vull agrair a mossèn Jaume Aymar per les floritures i la introducció d'aquest acte, als amics periodistes que han vingut, al rector de Núria, que avui ha vingut doncs, expressament a escoltar aquesta presentació, i també bé a tots els devots de la Mare de Déu que s'han reunit avui. Algú pot preguntar doncs, per què hi ha 31 santuaris. La idea era que aquest llibre es llegís pel mes de maig, i com que el mes de maig té 31 dies, però des de l'editorial es va creure que fos una cosa més general i per tant es va mantenir els 31 santuaris. I després al final hi ha 200 advocacions més, hi ha moltes advocacions dedicades a la Mare de Déu a Catalunya, impressionant. Jo crec que de l'estat espanyol és on hi ha més de tot Catalunya, i de Catalunya a Girona. Esmentaves el llibre Girona Bisbat Marià, va ser editat l'any 1954, amb motiu de l'any Marià, del 1954, per mossèn Constants. I bé, aquí n'hi ha 200, però se'n podrien posar-ne molt més. I he intentat fer una tria dels 31 santuaris, doncs, intentant que fossin llocs de prestigi en quant a la història i a la devoció i que representin cada una de les 10 diòcesis. Ara més o menys el pare Vilarrubias ja parlava de la presència sempre del bou, no? Quan es llegeix un text de l'inici del santuari sempre és el bou qui troba a través del pastor o la pastoreta, doncs qui descobreix una imatge de la Mare de Déu, i que per aquest fet prodigiós doncs, serveix per excusa per erigir un santuari. I se les coneix doncs, a tots aquests santuaris per venerar una Mare de Déu trobada. Alguns doncs, hi troben també la picaresca per fer un santuari més antic. Com que no se sap la data fundacional, doncs posen aquest cas, no? I també hi ha gent que es pregunta, bé, com és que es van amagar les imatges? També el pare Vilarrubias ens donava una pista, no només era per temes dels àrabs, dels musulmans, sinó també dels albigesos, dels càtars. Podríem fer una analogia, el bou representa el que és la natura i el bou fa de pont entre la humanitat, que és la imatge trobada, i el que és la divinitat, que és la Mare de Déu, no? La humanitat, la pastoreta, la divinitat, la Mare de Déu, i el bou que fa d'intercessor. I el gran propagador d'aquestes llegendes va ser el pare Narcís Camós, que va ser un dominic exclaustrat, com deia el pare Vilarrubias, que la primera edició va sortir l'any 1657, i va ser un senyor que es va dedicar a visitar tots els santuaris de Catalunya i feia com el Joan, com l'Amades, no? Escoltava molt. I anava pels llocs, anava escoltant, i a partir d'aquí ell va anar recopilant un llibre preciós que des de Girona van fer una edició conjuntament amb un altre historiador, en Pep Vila, que era el Jardín de Maria, del pare Camós. El vam fer igual idèntic, però després el vam actualitzar. I ell doncs també es basava en textos de les parròquies i el que deia, no? Bé, la imatge és descoberta en diferents indrets, com damunt d'un arbre, la Mare de Déu de Meritxell era el cas, o sota d'un arbre, la Mare de Déu del Camí, a l'interior d'una cova, com per exemple a Núria, en una font, a Montgrony, a l'interior d'un pou, la Mare de Déu del Claustre, o soterrada, la Mare de Déu de la Gleva. Fins i tot Olot porta per advocació el nom del toro, perquè antigament del toro a Olot en deien Tura, d'aquí per això té el nom de la Mare de Déu del Tura. I també en algun cas la humanitat també s'ha ajudat d'altres animals. A Bellmunt, per exemple, la Mare de Déu va ser trobada per formigues. En altres ocasions les imatges han estat descobertes gràcies a llums misterioses. A Montserrat tenim el cas, també la Mare de Déu dels Àngels, promocionades per devots a la Salut de Terrades, per monjos, la Mare de Déu de Montserrat, i també el cas que s'han importat d'altres països. Hi ha el cas de Lourdes, també la Mare de Déu de Loreto, a Tarragona. Hi ha un nom que porten de la muntanya, com és el cas de Caral, o aparegudes. Hi ha la imatge, la Mare de Déu en
en si, com a persona, també, segons la tradició, s'ha aparegut. Tenim el cas al Collell, és una imatge apareguda, la Mare de Déu apareguda, el Miracle, el Solsonès, o també la Misericòrdia de Reus. I la Mare de Déu s'incardina, tant pot ser en llocs paradisíacs com pot ser la Mare de Déu de la Fontcalda, que està a Gandesa, que jo el recomano. Surten unes aigües calentes, per això es diu Fontcalda, perquè surt aigua calenta. També alta muntanya, la Mare de Déu del Món, en pobles petits, com Meritxell. Meritxell és nom de poble, és un nucli molt petit. En ciutats, la Mare de Déu de la Mercè, o bé a Marina, que és la Mare de Déu del Vinyet de Sitges. I també el que dèiem, les llegendes, també hi trobareu moltes llegendes relacionades amb la imatge del lloc on reben veneració. A vegades, quan la gent se n'enriu de les llegendes, potser hauríem de citar la frase del papa Benet XVI en el tercer volum de la trilogia de Jesús de Natzaret, la infància de Jesús, que va dir: sovint les tradicions locals són una font més fidedigna que les notícies escrites. Això ho va escriure el papa Benet. I cal recordar que les llegendes no són mentires. El que és mentira realment és un conte. La llegenda no és mentira, com algú pot arribar a pensar, sinó que la llegenda el que busca és trobar fonaments històrics a la història. Són textos que intenten buscar un sentit a la història, en moltes ocasions el que fa és poetitzar la història i intenten també donar respostes a temes personals, a pautes de comportament, de moralitat, també a aspectes morals. I és molt important també la inculturalització de la Mare de Déu en els llocs on per exemple, es venera. Tenim el cas, per exemple, de la Mare de Déu de la Misericòrdia de Reus. Es va aparèixer la pròpia Mare de Déu, segons la tradició, el 1592, en un cas que la ciutat de Reus patia la pesta. I una noia que pasturava les seves ovelles, se li diuen a Reus simpàticament la Fadrineta, va veure la imatge, la Mare de Déu, i la Mare de Déu li va dir que perquè marxés la pesta havien d'agafar un ciri i donar una petita volta en processó al Tom dels Ravals, el que és actualment el Tom dels Ravals de Reus. Bé, la noia li va dir, la Mare de Déu li va dir, bé, això ho has de comunicar-ho a l'alcalde de l'Ajuntament, que s'ha de fer això i d'aquesta manera marxarà la pesta. I la noia va dir, home, aquí em creurà a mi això, que hem d'anar amb una espelma donant la volta a la ciutat i marxarà la pesta. I diu, doncs bé, el que faré ara serà, li va tocar la galta i de cop i volta a la galta, a la Fadrineta, li va sortir la rosa. I la rosa té un sentit, la rosa és el símbol de l'escut de Reus, d'aquí la inculturalització de la Mare de Déu, no? I encara avui aquesta espelma es crema dia i nit a l'església prioral de Sant Pere. Si aneu a l'església de Sant Pere de Reus, en el que és el presbiteri mà dreta hi ha l'espelma. També el que deia vostè, porta imatges, la imatge porta fruits de la terra, el símbol dels pagesos, de la rosa del paradís. Per exemple, a Bellmunt tenim un cas, a la Mare de Déu del Camí, porta també un fruit. Hem de pensar que ara Cambrils, que és on es venera la Mare de Déu del Camí, viu del turisme, però Cambrils ha estat sempre un poble d'olivers. És conegut l'oli de Cambrils per ser, diuen, dels millors, no només de Catalunya, sinó d'arreu d'Espanya. Bé, aquest té el sentit que encara la Mare de Déu se la pugui representar amb un fruit de la terra. A la Mare de Déu del Vilar, a Blanes en diuen els terrassants, els que es dediquen a l'agricultura. I, per exemple, a Barcelona, fixem-nos la Mare de Déu de la Mercè, que és una Mare de Déu, doncs, princesa. És vestida elegant, amb corona, amb el sceptre de la reialesa a la mà esquerra. Per tant, Barcelona ha de tenir una Mare de Déu, doncs, elegant. I ja que estem a Barcelona, doncs, Barcelona, per què se la venera, la Mare de Déu de la Mercè? La primera patrona de Barcelona era Santa Madrona, després va ser Santa Eulàlia, però la pobra Santa Eulàlia se li va treure aquest reconeixement, no sé si no ajudava massa a Barcelona o no, però el 1687, això és històric, hi va haver-hi una plaga de llagostes que va venir de l'oest d'Espanya, de la part d'Aragó, que va afectar a Catalunya,
I Barcelona, doncs, al veure que no podia sortir-se'n, és curiós perquè va agafar la Mare de Déu de la Mercè i la va declarar patrona abans que fes el miracle. I el 25 de setembre de 1687 la van declarar patrona i va desaparèixer, no immediatament, sinó el març de 1688. Va desaparèixer la plaga de llagostes, però ja havia estat declarada patrona la Mare de Déu de la Mercè. I hi ha una tradició, una llegenda, que diuen que si el dia de la Mercè, el 24 de setembre, plou, són les llàgrimes de Santa Eulàlia, que es mostra trista per haver perdut el patronatge. Després aquí a les imatges podem veure la Mare de Déu del Vinyet, porta el nom de, bé, és un adjectiu de vinya perquè es venera a Sitges, i la imatge representa també una part de la llegenda, porta el braç tallat. Per què porta el braç tallat? Una part porta només a la Mare de Déu del Vinyet. Doncs per una raó, perquè segons la llegenda la persona que la va trobar doncs era un esclau que treballava a la vinya i mentre cavava doncs de cop i volta va dir va picar, ell li va semblar que era una pedra, però no era una pedra, sinó que era la imatge de la Mare de Déu, li va escapçar el braç. Per això encara es venera aquí la Mare de Déu del Vinyet amb el braç escapçat, no? També tenim mares de Déus tipus com el claustre, no? Com la veu el poble. La Mare de Déu del claustre, el poble de Solsona la veu com a reina, fins i tot presumida. Si ens hi fixem en les imatges de la Mare de Déu del claustre, porta una lligacama i també unes mitges. Ha estat definida aquesta de la Mare de Déu del claustre, és una escultura en pedra de les més significatives de l'art romànic i ha despertat també l'interès artístic d'arreu del món. El pare Narcís Camós, del llibre Jardín de María, va arribar a escriure que és, en fin, tan bella en todo que parece más obra de ángeles que de hombres. I la Mare de Déu de Meritxell, per exemple, porta esclops, una manera d'inculturalitzar-se també amb el calçat típic antic dels pagesos andorrans. És també símbol la Mare de Déu de Meritxell de pau, té la mà més gran que de lo normal com a símbol de pau, no? D'amistat, d'acolliment, igual com la Mare de Déu de Caral. I la Mare de Déu de Caral té un altre detall curiós, calça una sabata i una espardenya, que vol dir que és mare tant de rics com de pobres. I també, doncs ja que hi ha el rector de Núria, la Mare de Déu també pot ser símbol de patriotisme. Recordem que la Mare de Déu de Montserrat fou declarada patrona de Catalunya, però que la Mare de Déu de Núria va ser segressada l'any 1967, poc abans dels actes de coronació per demanar que els bisbes fossin catalans. Va ser retornada al gener del 72, coincidint amb la presa de possessió de Monsenyor Jovany com a arquebisbe de Barcelona. I ja avui, per acabar, explico una anècdota que no està en el llibre, però ja que estem a Barcelona, doncs fixeu-vos que si entreu a la Basílica de Sant Just i Sant Pastor, dels Sants Just i Pastor, que hi ha a darrere de l'Ajuntament de Barcelona, molt a prop de la plaça de Sant Jaume, veureu com hi ha una imatge de la Mare de Déu de Montserrat, que presideix el presbiteri. Bé, algú es pot preguntar com és que hi ha una Mare de Déu de Montserrat aquí a la Basílica de Sant Just i Sant Pastor. Bé, no és una situació gratuïta i té més importància dins del món de la tradició del que sembla, perquè hi ha una llegenda relacionada amb la Mare de Déu de Montserrat que diu que la imatge va ser esculpida per Sant Lluc a Jerusalem i que va ser portada pel mateix Sant Pere a Barcelona. Hi ha molta tradició de Sant Pere a Barcelona, que va visitar Barcelona. Bé, i quan la va portar a Barcelona es va venerar aquí, en el temple. El primer lloc va ser la Basílica dels Sants Just i Pastor. L'any 717, a causa de la persecució musulmana, la van treure i l'amagaren en una cova del massís de Montserrat i allà va ser descoberta per les llums misterioses per uns pastors, no? I ja per acabar, vull recomanar un santuari que surt a la relació dels 200, que està aquí mateix. És un santuari urbà que potser alguns barcelonins no coneixen, que és el de la Mare de Déu de l'Ajuda, que porten els frares caputxins, no? I és molt curiós perquè té una llegenda molt bonica. Era una llenyataire, una senyora que es cuidava de recollir llenya, que venia llenya,
i que era de Riells, del Vallès, de Riells. I llavors, per demanar ajuda a la seva filla perquè es curés, va venir a Barcelona, a la Mare de Déu de la Mercè, a demanar l'ajuda de la Mare de Déu, i quan va passar pel carrer de Sant Pere més baix, no sé si hi havia carrer aleshores, devien ser unes hortes, suposo, no va poder continuar i va mirar a terra i va veure la Mare de Déu, una imatge de la Mare de Déu. D'aquí es venera la Mare de Déu de l'Ajuda, que és una Mare de Déu trobada al mig mateix de Barcelona, no? I ja està. És el que podria explicar. De cloure, us agraïm a l'autor, ja veieu que no ens cansaríem d'escoltar-lo, és bon comunicador. I bé, penso que també és molt propici que hagi sortit aquest llibre en l'any dedicat a la Mercè, precisament, no? Que estem en ple any mercedari. És molt curiós que la Mercè, és una petita pinzellada, no coincideix l'advocació amb la imatge. O sigui, cosa que Montserrat o Núria coincideix el títol i la imatge. El cas de la Mercè no, és l'ideal, és el títol de la Mercè, però hi ha diverses imatges de la Mare de la Mercè. Una altra, a més de la de Moragues, de l'altar major, hi ha una altra, en el Cambril, que és més antiga, fins i tot més tosca, i que també és la Mercè. O sigui, és un cas bonic, el de la princesa de Barcelona. I només dic perquè sapigueu que hi ha Pau, que el Tamburini, que és un tapisser del segle XIX, va fer un tapís que és a Pedralbes, que hi ha la Mare de la Mercè i al seu costat Santa Eulàlia amb unes trenes, mostrant que estan molt reconciliades en el sant. Gràcies.